Són molts els senyals que ens arriben del món que ens envolta. Brots de racisme i xenofòbia, violència de gènere, violacions dels drets humans, falta d'empatia amb els que pateixen guerres i situacions injustes, un capitalisme voraç que no té barreres, desequilibris en sectors socials, tantes i tantes coses més que ens fan reflexionar sobre la necessitat d'apuntalar amb bases molt sòlides el món de l'educació com un pilar bàsic, imprescindible i necessari que ens ajude a construir i desenvolupar una escola oberta, adaptada a un món nou, canviant i sensible a la realitat. Ens cal una escola oberta a les noves tendències tecnològiques i científiques. Una escola que prioritze una proposta seriosa i eficaç en valors, totalment necessaris i imprescindibles en el moment que vivim, com són el respecte, la llibertat, la participació, la tolerància, la solidaritat, el compromís, la inclusió, la empatia. L'educació pot ser una eina molt valuosa en les nostres mans que podem aprofitar. Es fa urgent que tots caminem en la mateixa direcció, prenent mesures comunes que ens ajuden a viure dins d'una societat més justa i habitable.